Visc en una casa color rosa i tinc amics presumits. M'agraden les supernenes i el... Què seria Llepafils sense la presència de professionals de referència que aportin una mica de llum i criteri a tots els temes dels quals parlem? Doncs probablement només la Rach i jo parlant sobre les marquetes de roba que anem descobrint, les ganes que tenim d'un nou intercanvi de roba i bé, de tot allò que se'ns acudeix relacionat amb el món del tèxtil i la moda. No estaria malament, però com el nostre objectiu és que quan penseu en moda en català us vinguin al cap tots els referents de proximitat que tenim dins el sector, un dels nostres deures era apropar-vos-els i presentar-vos-els. I en aquesta ocasió tenim una convidada d'honor que ens fa moltíssima il·lusió que estigui avui amb nosaltres. Exactament, parlem de la Fran Tura, qui ja la tenim aquí amb nosaltres. I Fran, moltíssimes gràcies per estar aquí al nostre raconet i compartir una mica del teu temps amb tots nosaltres. A mi m'encanten els racons d'internet. De fet, us mola aquesta frase, racons d'internet. I m'encanta seguir-te, Raquel, i veure tot el que fas, molt guai, m'encanta. Bueno, perquè no ho sàpiga, la Fran va ser profe meva a l'escola de dona quan cursava Cool Hunter, sí. I per mi, no sé, em fa molta il·lusió que estigui aquí perquè va ser una profe d'aquelles que t'explota el cervell de la informació que et dona i de la motivació. Jo me'n record que dic, quan vaig veure tot el que feies, dic, però si a classe quasi no parlaves, saps? Bueno, potser jo parlava molt i potser segur que havia algú que també parlava molt, però era com, uah! M'hagués encantat sentir-te més, així que quan vares posar que ens trobàssim vaig dir, perfecte, veus, tot torna a la vida. Sabria que tornaríem a conversar. I ara locutora d'un podcast, qui ho hagués dit, no? Doncs bé, la Fran és, a més d'una superbona professora, com veieu que us explica la Raquel, i a més d'un referent en majúscules per tota la seva trajectòria, és titulada en publicitat, investigadora de tendències, docent i, entre d'altres coses, la fundadora de Tendències TV. I avui volem parlar amb ella d'això mateix, de tendències, de modes i de la relació que aquestes tenen amb la nostra societat. Per començar, amb el tema de tendències, ens agradaria que poguessis explicar per l'audiència quina és l'evolució vital d'una tendència, o sigui, com neix, d'on neix, com creix, com mor, perquè molta gent encara ens pregunta si depèn de quina moda es porta, és perquè algú important ha decidit que això es portarà i nosaltres el seguim de cap. Jo crec que és un superbon tema i molt complex. A més, ara estem com a un moment hipercomplex i la complexitat és companyera de taula, no? Aleshores, jo crec que aquí hi ha diverses coses. Quan parlem de tendències, per sort o per desgràcia, ho duim molt en el món de la moda i aquí totes supercontentes perquè potser ens agrada més que menys. Però al final les tendències és algo totalment transversal i de molts de sectors. Aleshores, en moda ho confonem molt i a vegades ho banalitzem sense voler. És a dir, una tendència no és que el maldito Inditex, com poses, Núria, al teu bio d'Instagram, com de detox d'Inditex, jo també, o alguna així, crec que poses, no és el que ens diu, o ara parlem com funciona, no? Però hem de pujar molt més amunt i entendre que no és algo només del món de la moda, que és totalment persones, mirar com funcionen i mirar quin context està passant, no? I la pandèmia això ho ha demostrat i ara fa que molta gent vulgui entendre com funcionen. Òbviament, les tendències més enllà de moda, avui ja ho aterram, comencen en el carrer, entenguent carrer de manera contemporània agafetes 2021, és a dir, carrer no és una plaça, sinó que carrer és també TikTok i carrer és Clubhouse i carrer és podcast de Spotify, vull dir, és vida, no? I la vida ja sabem tots que no és només física, sinó que jo estic lligant per mòbil, parlant per mòbil, treballant per mòbil. Aleshores, comencen en el carrer i comencen perquè les persones comencen a fer noves coses. Per què? Perquè potser canvies context, no? I potser hi ha nous hàbits i hi ha persones que comencen. Les tendències solen ser rares i és una que has de mirar 2 vegades. És a dir, ara el telèfon a casa és una supernormal, però la gent que teletreballava abans era com, perdona, o sigui, com? Que treballes a casa, no? Vull dir, això perquè vegem que... O la gent que compartia cotxe, o ara que es parla molt d'escoliving, no? Aleshores, i si duim a moda, doncs és aquella persona, no sé, la primera pensem quan anaves a una boda amb sneakers, o prepandèmia, no? O algú que anava elegant a 0,80 que parlava guantes i duia bambes, no? I era com, què fas amb bambes? I llavors les bambes van anar entrant, no? I totes les sneakers hi podies anar sense problemes, de fet hi ha bambes supercares, o inclús motxilles, no? Tothom es comprava bolsos, però clar,
això no parteix només del carrer i de l'observació, sinó que ho hem de contextualitzar. Perquè vàrem veure que entraven moltes bambes i moltes sneakers i moltes motxilles, perquè prepandèmia estàvem en un context totalment nòmada, totes teníem molta feina, moltes coses a fer tot el dia, anàvem al gimnàs, tenia classe, aleshores necessitaves una motxilla, perquè ja no et cabia en el bolso, no? I anar de tant dalt a baix va fer que tots volguéssim anar molt més confortables i còmodes. Això comença per uns petits friquis del món que estan dispersats, que s'amplifica i que hi ha gent que ho comença a veure, no? I llavors aleshores hi ha gent que s'hi suma, els que s'hi sumen han de ser un punt atrevits i valents. I no només això, sinó que també curiosos, perquè han de saber on comprar bambes, perquè ara sí, tenim bambes a totes bandes. O quan venen les gafetes redones, no? Quan ho duim a coses molt concretes de moda. És a dir, ok, les gafites John Lennon, doncs no les té fetes Etnia ni Ray-Ban encara, perquè comença molt a poc. Aleshores, comencen uns que miram 2 vegades, hi ha gent que s'hi suma després, que potser va a segona mà, ho troba rebuscant, ho comparteix, intercanvi de roba, que vosaltres també en parlau, i després això al final ho veuen les marques i se ho apropien i ho fan. Pregunta típica que podríem fer, quan dura això? Jo soc molt punky i no m'agrada posar-li temps, i menys ara que ja no sé què és llarg plaç, ni mig plaç, ni curt plaç, perquè ara tot s'ha hiperaccelerat, no? Aleshores, el que està clar és que les tendències comencen en el carrer entès de manera viva, que pot ser tweets, també és el carrer, i que no només són de moda i que comencen com una cosa molt estranya, que no sempre funcionen, hi ha coses que no transcendeixen, no? I hi ha coses que sí, per exemple, el lloguer de roba, no? Com projectes com Ecodicta, que és una capseta que funciona i que tu reps cada mes un pack de, crec que són uns 50 euros, 40-30, amb 3 o 4 looks, i cada mes t'ho renoven, no? Com una subscripció de Netflix, però de roba. Clar, això quan aquests nois van començar, jo me'n recordo que jo vaig parlar amb ells fa uns 2-3 anys, això era una fricada, o sigui, li deies a algú comparto ropa i era com, però està sucia, no tiene problemes. I la pandèmia, me'n recordo que vaig parlar amb ells del tipus, oh, uau, igual ara la gent tindrà pudor de posar-se alguna per si tens virus, i li s'ha anat superbé, perquè ens ha entrat aquest moment sostenible, compartir, i he estat a casa meva tancada mogollon de mesos, i vist que tinc mogollon de coses en l'armari, no soc com la Raquel, que sé cosir 2 texans, aleshores necessito anar a canviar perquè no soc tan empenyada, i aleshores hi ha coses que comencen molt rares i moltes vegades el que passa és que no estan en el temps correcte. Aleshores, això seria més o menys, és com una curva, no? I moltes curves juntes fan com macrotendències que es poden casar. Però, bueno, les tendències són molt complexes i jo crec que aquí, i ara ja entramos en salseo i diversió, que no només són de moda, que no confonguem una moda amb una tendència. Una moda és més com una canció de verano, no? Un hype. És com, segur que ara podríem jugar a pensar que si les pulseretes aquestes grogues com de ciclista que va fer fa molt de temps, aquestes coses, los gatos chinos, no? Com coses que entren i que de repente les té tothom i luego desapareixen. Aquelles gomes que eren com d'animalets, que duien les nenes en el col·le. Entren com uns booms, que són com espècies de moda, però clar, això és diferent a una tendència que té un recorregut, passa per una observació, hi ha diferents fases. Aleshores, clar, la moda a vegades pareix que queda més banal i més senzill i ens pensam que és l'escaparate d'Inditex, i no és només això. Molt interessant. També, o sigui, és que m'estaves parlant i m'ha vingut una idea al cap que vaig veure l'altre dia a un TikTok, perquè és el que tu parlaves de que ara mateix tendència, moda, no és el mateix que les tendències des de fa temps. Abans sí que hi havia això de sortir al carrer i era al carrer com a street style, i que ara, doncs això, és Twitch, és TikTok, és el Clubhouse, Instagram, el que sigui. I l'altre dia just vaig veure un vídeo d'una noia que deia que una tendència que hi ha ara mateix, bueno, tendència o moda, que són uns anells de colorins que semblen fets com en plastelina, i que ho havia vist moltíssim per Instagram i que li encantava i que deia, ostres, m'ho vull comprar i tal, i que per ella era com que ho portava a tothom i que no parava de veure-ho a xarxes, però que realment quedava amb les seves amigues o la seva gent del seu entorn i ningú ho tenia. I que per acabar-ho de veure tant a Instagram, diguéssim, no havia arribat a comprar-s'ho i que ja ho havia, diguéssim, avorrit. Llavors, com és aquesta gestió d'aquesta moda? Com funciona? Perquè tampoc no ha donat, el que tu deies dels temps, de curt plaç, llarg plaç, tampoc crec que li hagi donat ni temps a marques a dir, ostres, m'adapto a això i començo a treure anells d'aquest tipus, perquè si ja els hem vist tant en xarxes, que fins i tot podem veure coses de, per exemple, als Estats Units, i dius, i les meves amigues del barri, del poble, de la uni, del que sigui, no ho ha portat ninguna, i jo ja ho tinc com a, això ho porta tothom, ja ni ho intento perquè, no sé, no m'agrada, no? Ja ho he vist a massa gent,
i ja no m'interessa. Jo crec que és super bona observació, és boníssima, vale? Jo crec que vol dir moltes coses. Vale? Per exemple, amb aquests anells, diverses coses que hem parlat. Primer hi ha una noia a Barcelona, no sé si és catalana, que es diu La Manso, no sé si la coneixeu, bueno, que fa una espècie d'anells així, va ser com... Bueno, jo la vaig conèixer potser fa 2 anys o 2 anys i mig, i clar, eren aquests anells fluor que valen 50 pavos, saps? I que jo, ara que estic a Eivissa, en el meu quarto de teenager, en tenc una caixa plena i me costaven 3 pavos en el mercadillo quan jo tenia 15 anys, no? I clar, va ser com, oh, uau! I ara de repente això, per exemple, jo aquí hi ha diverses coses, ¿vale? Primera, crec que quan ens dedicam a investigar això ho hem de contextualitzar i per això és una resposta a un moment on vivim, que és el feísmo. Crec que una generació, ho dic les etiquetes, però potser que sol etiquetar com millennial, era todo muy cookie, mis huevos benedictins muy bien puestos, voy vestida super cookie, i la generació més jove és sucio, manchado, trash, real, no? I crec que aquests anellets ho responen, és a dir, duc un anell de plàstic, com tu has dit, amb aquestes formes, o sigui que sempre ho hem de contextualitzar per entendre-ho, ¿vale? Que és el que feim els analistes, més enllà de què és o què no és. I luego brutal, el que tu has dit, que també és molt important quan analitzam, és, ojo, que són peixets a una peixera. I potser Núria, la Raquel i jo, aquests anells els hem vist moltíssim, i potser dic una barbaritat, però potser Bimba i Lola no, perquè Bimba i Lola té una crack amb tendències, però algú d'Inditex no ho ha vist i ni s'hi ha pujat sola perquè potser no ho ha vist, perquè ha jugat a unes altres lligues, no? Aleshores, clar, potser la teva amiga no ens ha volgut tenir perquè, òbviament, és la gent que té un perfil més trendsetter o entén la moda, com potser nosaltres tres, com identitat i que et vols diferenciar i que si tothom d'un jersei que posa Kenzo, jo no lo quiero, però no lo quiero ni regalado, perquè no m'interessa anar i trobar-me i anar les tres juntes igual vestides, a no ser que ho fes que m'aposte, no? Aleshores, hi ha gent que quan algú veu molt no ho vol, però estic segura, i no ho sé, Núria, si tens algú que és el contrari, que només ho vol quan ho du la gent, perquè per nosaltres potser la moda és identitat i diferència i hi ha gent que el que vol és igual. No us ha passat moltes vegades, jo és que em fa molta gràcia aquest fenomen, que és quan veus amigues caminant, me pareix que passa més amb ties que amb tios, que duen les mateixes sabates, o els mateixos jeans, o la mateixa jaqueta, no? Jo que sé, vas baixant per Castell Sant Joan i dius, mira, aquestes tres, i em fa molta gràcia, les tres el mateix bolso. No sé, i al final necessiten sentir-se part d'algú, i potser per alguns la moda es diferència i jo vull ser diferent i marcar la meva diferència com vesteix, que si vaig a una reunió i me trobo algú igual, que serà molt raro perquè la meva roba com la vostra és com fa la Raquel, seria impossible que trobis algun d'aquests vaqueros que has fet tu, no? Aleshores hi ha gent que no ho vol perquè ja ho ha vist massa i gent que si no ho veu molt no ho voldrà. I això què implica? Pues algo que, a més, aquest podcast és un exemple, pues que ara mateix tots són molt nichos, no? I que al final hem de trobar els nostres públics i atracar-nos. De fet, hi ha una idea que entra aquí dins molt bona, que jo li dono voltes i me la va dir una amiga, en Andrea, que, per exemple, Bimba i Lola és una marca, no sé si us agrada o no, da igual, no obrirem aquest meló, tampoc no es paga, ni nos manda ropa ni nada, però que funciona molt a outlets. I això em fa pensar que és perquè quan treu coses potser té un punt too much per la gent a què s'adreça. És a dir, jo en general no compro aquest tipus de cadena, però potser sí m'ho compraria a nivell estètic i quan més funciona és quan estàs saules. És a dir, ha passat un temps perquè la gent que sí que compra vegi que jo no és tan exagerat com potser li podia parèixer, no? Aleshores, clar, has de saber el timing i al final, òbviament, el lado feo de les tendències, bueno, feo, o el lado que és que això el que com va començar tot és perquè quan ho duim en aquest costat de moda, perquè canviï tot i ho comprem tot 50.000 vegades i canviem i tinguem tot nou. Vull dir, per això dic que la moda la banalitza molt les tendències, no? Perquè al final és observar un context i la moda ho du motor de canvi constant, no? I qui no jugam en aquesta lliga i no necessitam dur el que me diu Vogue a portada o me da igual o en mi època superpoc, clar, aleshores les marques han de saber quin múscul li posen en això i com s'hi pugen. O sigui, em sembla molt interessant perquè quan estaves parlant de que depèn on miris, veus com la gent va vestida com prototips, jo me'n recordo a l'institut que era com tothom anava amb la sudadera de Rams 23, els pitillos i les victòries de colors, i jo era com, m'encanta jo, perquè jo crec que m'agrada de veure-ho cada dia i de rebre aquests inputs de és el que porta tothom, però a la vegada era com no ho vull perquè jo vull ser diferent i vull vestir diferent. Llavors suposo que és això, el que deies de sentir-te identificada dins d'un grup social com seria dins de l'institut, no?
Clar, però pareix I- que penseu sí. que, perdona que t'interrompeix, que avui llegia Sí, sí. números del que ha facturat Inditex l'any passat, me pareix que els ha tret avui i ha facturat una pasta que flipes, bueno, menys que l'any passat, per sort, o no sé si per sort, i més online que mai, vull dir, òbviament responen als temps que han viscut, però clar, la resposta de que Inditex vengui no és naltros, perquè naltros buscam la diferència i en realitat Inditex funciona perquè busca la homogeneïtat. És a dir, la gent que compra a Zara sap que tens moltes possibilitats de trobar-te algú duent allò. I li dona igual, no és un criteri a sobre de triar moda, no? Buscar altres criteris preu, anar a la moda fàcil, no vull saber de tendències, però si m'ho diu Zara, doncs potser ja és moda, no? Aleshores, clar, és això que som diferents i ho hem d'entendre. Al final, quan analitzam, ens hem de posar molts d'ulls, perquè estic segura que en altres coses que considerem caduques hi ha mogollon de gent que potser encara no les ha vist o no li han arribat o no coneix ni la paraula. I relacionat amb això, o sigui, algú pot afirmar realment que no està gens relacionat amb tendències, que no li importa, que és totalment aliè a elles? Perquè em ve al cap un tall de la pel·lícula de El Diablo se viste de Prada, on la prota que diu com que es riu d'un jersei que és de color blau o no sé què, bueno, no sé què era, i la jefa li diu no et riguis perquè com vas vestida tu és perquè jo en algun moment vaig decidir que estigués a la moda. Llavors, és com, de veritat algú pot dir que és aliè a les tendències? Jo crec que sí, no? Jo crec que potser nosaltres, inclús d'alguna manera o altra, vull dir, crec que aquesta pregunta té dos cares, no? Una cara que és si algú les dicta, i clar, hi ha coses que les amplifiquen. Òbviament, si surt a la Isla de les Tentaciones, per una penya això ho amplificarà, i si surt en aquest tiktoker valencià que va vestit de su madre i fa bromes, i potser també farà que algú funcioni més i que una bata es posi més, no? Perquè hi ha amplificadors, i si suposa que Chiara Ferragni o la Júlia Canet, que sempre surt, doncs potser també triomfarà i farà que algú ho trobi. Aleshores, s'amplifiquen i arriben a molta gent. I hi ha algú aliè? Jo crec que sí, jo crec que està aliè a les tendències, entenent-les de moda en aquest vessant més senzilla, jo crec que sí, no sé vosaltres, però jo tota la vida m'ha dat bastant igual. Vull dir, de fet, em veig representada en l'amiga de quan hi ha molts d'anells fluor, no vull dur anells fluor. Vull dir, respons, no? Aleshores, jo crec que sí que hi ha perfils que, no ho sé, suposo que vosaltres penseu en les vostres amigues, no sé, jo crec que sí que ara, si estàs en aquesta lliga que compres a Zara, no, però gent que potser no ha entrat mai. Quan fa que entrau a un Zara, vosaltres? L'última vegada. Jo crec que 2 anys. Sí, igual, perquè just al finals del 2018 vaig dir-lo en planto amb tema Inditex, però sí. Però això que dius de gent que no segueix tendències, jo ara, per exemple, no paro de veure també molt per Instagram, però perquè veus més gent que parla de moda, que potser pel carrer, que no saps qui s'ho ha fet perquè s'ho ha currat a l'outfit. Potser per Passeig de Gràcia sí més, però per Sants o per depèn quins barris, doncs tampoc és això. Però el tema d'anar a no segueixo tendències, s'està, no sé si s'ha posat de moda o hi ha una corrent que ara crec que s'ha fet més forta, que és el tema de vestir amb bàsics. Llavors, clar, algú que vesteixi amb bàsics, que tot el seu armari siguin colors beix, blanc, negre i texans, pot dir, diguéssim, que no segueix tendències perquè no, això és bàsic i s'ha portat tota la vida i si demà es porta el vermell fluor o el rosa tal, doncs jo seguiré bàsics. Però clar, això també ara podríem dir que està de moda el minimalisme un altre cop. Llavors potser sí que estaria seguint això. És com confús, no? Clar, jo crec que és com confús, però que crec que tampoc és importància d'entendre les tendències, entendre aquests detalls. Però, per exemple, tu em descrivies això i jo veia la Kim Kardashian i el Kanye West fa com un any, que sempre van com amb aquest xandall, ara no, perquè s'estan divorciant, però que van com amb aquest xandall monocromo, tota la família igual, que luego ara ja s'està com destenyint, tot el rotllo. Vull dir que si jo aquest look que tu deies d'algú que va amb bàsics, clar, és molt diferent. Vull dir, veus qui du és bàsic perquè se l'ha puesto i va com un pimpino, no, i se ho ha tingut que comprar i ha buscat tenir aquest bàsic per dur-lo, i algú que du un bàsic, però és que el du ara i passa Sants, i passa Eivissa, i passa Horta, saps? I vull dir, i en la Quinta Avenida de Nova York, algú que passa i s'ha posat una sudadera perquè sí, perquè volia que hi hagués sudadera. Aleshores jo crec que sí que hi ha perfils que passen, altres de que passen. Bueno, això, potser ara no me'n recordo aquesta paraula, jo que tinc molt mala memòria, com es diu aquest look francès de qui va com a descuidado, que pareix que va... No sé si era bo, bueno, no.
bourgeois, bueno, bohem bourgeois, bobo, o algo així, m'apareix que és com voy como que nada, no? Típic francès, i luego dius, t'has mirat hasta el flequillo, no? Ho dius tot super arreglat. Aleshores, clar, jo crec que és molt diferent. Bueno, queden 10 minutets, o sigui que ja per anar acabant, algú que té com aquesta curiositat de vale, vull estar al corrent de les coses, de les tendències o tal, o sigui, què li recomanes que faci o on miri o quina actitud ha de tindre per poder com, saps, absorbir tots els inputs que ens donen? Pues jo crec que aquesta actitud ha de ser supercuriosa i sortir de la zona de confort i no fer mai el mateix camí 2 vegades ni no anar sempre en el mateix... O sigui, no anar on toca, no? Vull dir, quan dèiem com comencen les tendències a nivell hàbits de consum i no només moda, no? Sharing, compartir, co-livings, jo què sé, tot, compartir roba, això comença a gent que està fora en general, vull dir, no comença en gent que compra Inditex, comença en gent que potser, inclús per menys pasta, té nous hàbits de costum. De fet, moltes tendències, les Converse, va ser un moment que la varen començar 2000-2002, quan varen tornar a aparèixer, després les va posar a Maria Antonieta, i després els Strokes també se'l van posar una portada. En aquest moment, els primers que duien Converse el 2001 era penya que no tenia ni un duro i anava a un mercadillo i les Converse valien $4. I les duien perquè ja li pareixia bé i eren barates, perquè en el mercadillo sempre ha hagut Converse, no? Aleshores, algú que li agradi saber, clar, tens l'opció fàcil que és llegir el que diuen les revistes, però bueno, la resposta és Inditex, o sigui, parlant en estereotips, Inditex i muchos otros, i dissenyadors petits potser també, i ecològics i marques, però vull dir, és la massa, i si vols de veritat mirar-ho sense que t'ho dictin, és salir de tu zona de confort, mirar barris que no va ningú, jo què sé, anar... Com es diu? L'altre dia vaig anar a l'Escocesa, no, l'altra fàbrica, que està a la Pau, bueno, que havia un mercat d'il·lustracions a Barcelona, pues allí hi havia gent pintant, grafiteros, grafiteres, i no duien un look per nada pensado, però dius, hola, que guai això, no? I al final la intuïció s'entrena i veus coses que dius, estos seran los próximos anillos fluor. Vull dir, al final hi ha coses que ho veus i hi ha coses que dius, això ara està en un bad timing, però potser li torna a venir la ola, no? Aleshores, jo crec que és una de dos. Si no ets molt curiós i de sortir de la zona de desconfort, buscar 3 o 4 fonts, llamar-le Vogue a qui vulgui ser més mainstream, o dir-li ID a qui vulgui ser més indie, o digue-li una revista de penya de Nova York, o Japó, inclús, millor, o Mèxic, inclús, i si no, surt de la teva zona de confort i mira altres bandes i comença a jugar aquí sí que no, que funciona, aquí no. Sí, bueno, clar, creativitat i per exemple, l'altre dia parlàvem amb la Raquel, això, que ara han sortit, no sé quina, no me'n recordo quina marca ho va fer, però un mono, una granota de treballador que havien dit, va, això ho posem que és de luxe, no? I clar, el senyor que portava el pintor, que anava amb aquell look i que algú va decidir que això ara seria de luxe, estava super al marge de les tendències o era l'últim en el que estava pensant, no? Segurament. Però així com a última pregunta, i també perquè normalment ens agrada tractar el tema aquest de sostenibilitat, una mica més slow, també el que deies de marques petites, veiem que moltes marques d'aquestes que estan sortint, que sí que tenen com volen ser sostenibles, volen ser més ètiques en els seus processos, no van tant per tendències, intenten fer com... Tots són peces més minimalistes, perquè, clar, no és el seu objectiu, diguéssim, s'estan centrant més en el tema de ser sostenibles en el procediment. Això com creus que anirà progressant, diguéssim? Perquè seguiran sent les marques sostenibles més amb aquests aires minimalistes o creus que hi ha lloc per les tendències en la moda slow? Crec que no és tan minimalista en quant a estètica de moda, sinó minimalista en una prenda que em duri molt de temps. Aleshores, si em dura molt de temps, clar, potser no la vull groga fluor, saps? Perquè si l'he d'educar de dia me van a llamar la bombona de butano, jo què sé, vull dir que... Aleshores, jo crec que són més senzilles i bàsiques en el sentit que volen que et duri molt, per una banda, però crec que també té que haver espai per qui li agrada vestir-se com molt més diferent, no? Jo crec que això respon molt bé en el moment postpandèmia, que tot està molt fragmentat, no? Jo dic que hi ha una A i una Z i entremig hi ha mogollon. I aquí voldrà molt menys prendes. Això feia l'Steve Jobs, m'apareix d'Apple, que sempre vestia igual. Jo ho he fet poques vegades, però quan he tingut un jersei i uns texans i m'ho he posat guany temps, aquesta Z
hi ha un dia dic, hoy voy hecho un quadro, i acabo per que no m'he posat perquè no he tirat mai roba i tenc per sort o desgràcia, me va de ser que era teenager, i dic, hola, mira, esto es rosa de cuando era semi-hippie, i barreges, o si algú no ho té guardat, pues potser vas a una humana i per 15 pavos te n'endús 5 lucazos, saps? I vas com sumant. Aleshores, jo crec que és més fer prendes que durin sempre, i clar, aquí depèn. Jo, per exemple, una prenda que duri sempre, i entenc, o espero que me duri molt, jo no invertiria en una prenda molt loca, perquè no me la posaré cada dia, no? Aleshores, crec que respon una mica en el sentit que tu vols d'aquesta prenda, però luego també vull ser loca. Ara, ser loca, doncs potser vaig a Humana, que ja és suficient moda, i allí trob el color, el desparpajo i el que necessitava. Bona idea. Barrejar slow i segona mà i tendències en la creativitat que et puguis fer tu un outfit brutal doncs amb peces de segona mà. Molt bé. Doncs, Fran, és que se'ns ha acabat el temps, però jo seguiria aquí una hora més perquè... Però lo bo si curt 2 vegades bo, això sempre. Sí. Potser demanem aquí un segon round. Jo m'encantaria, si voleu comptar amb jo, m'ofereix que m'encanta el que feis, m'encanta. A més, crec que Palki i Vicent, que sí que molt mal català, m'he sentit tots els vostres continguts per venir als deberes fets i de quina vergonya, ho passaré fatal. Però mira, potser també així surt de la meva zona de confort, així que un plaer quan es vulgueu debatir, reflexionar. Al final, Tendències va començar així, que ara pensem la Raquel que deia que edita, no? I clar, era el 2006, o sigui, fa 15 anys, i vaig estar del 2006 al 2010 sense parar d'entrevistar gent, fent debates, editant a la nit. No veia ni un duro, luego era camarera de nit, però val la pena, així que tot el que vulgueu, sí, sempre. Moltes gràcies, Fran. Ha sigut un plaer tenir-te aquí. Moltes gràcies. I tant. Sóc una nena supermona i això no és fàcil de portar. La més distreta de la classe, però també la que té més likes. Porto extensions a les pestanyes i avui m'he fet metges per tot el cap.